La piscina municipal de Fontcoberta acabarà la temporada de bany el proper 31 d'agost i per fer el comiat ha preparat una banyada nocturna aquest proper dissabte. És habitual que l'últim cap de setmana d'obertura de la piscina a Fontcoberta s'organitzi un sopar al bar i s'obri fins a la nit perquè els banyistes puguin gaudir de l'última banyada nocturna de l'estiu. Aquest any no serà diferent i aquest proper dissabte 27 d'agost s'ha preparat la festa de final de temporada de bany. Qui vulgui sopar allà podrà fer-ho amb un menú a base de botifarra, beguda i gelat a un preu de 9 euros. A banda d'aquestes opcions, també hi haurà música en directe de la mà de Quito Pau. La piscina de Fontcoberta tancarà portes fins l'any vinent, el 31 d'agost, i serà la primera piscina municipal del Pla de l'Estany en tancar la temporada de bany. La de Cornellà del Terri serà la següent, ja que clourà la temporada el 4 de setembre. Per últim, Porqueres tancarà la piscina el 12 de setembre. Encara s'allargarà una setmana més la temporada de bany a la caseta de fusta de Banyoles fins al 18 de setembre.